També a Eivissa, un particular denunciat per publicitat fraudulenta a la difusió, com si fossin habitatges d'uns estudis amb ús comercial de la promoció coneguda com a Vedella 64, a Cala Vedella. Segons la denúncia presentada a la Fiscalia d'Eivissa, fins a tres immobiliàries anuncien els locals comercials com a habitatges de luxe d'entre 100 i 200 metres quadrats. La denúncia va dirigida als responsables de les tres agències i als propietaris dels estudis de Vedella 64. Els advocats d'aquests darrers ja han anunciat que demà emetran un comunicat.